Un company que havia d'anar a dinar a casa als sogres i després els sogres marxaven, la primera cita que teníem els sogres, i es quedava sol amb la nòvia. Va dir, bueno, ja que ens quedarem sols, serà la nostra primera nit junts. Bé, el tio 2 dies abans nerviós que estava li comenta a un company, és que estic molt nerviós i em sembla que no podré estar amb la nòvia. Diu, jo si vols et puc donar unes pastilles, això sí, te les has de prendre d'una en una, unes pastilletes de colors, d'una en una, no te les prenguis totes 3 de cop. Quan te les hagis pres, veuràs que l'efecte serà immediat, veuràs que tindràs una energia, unes ganes de menjar-te la nòvia. Bé, arriba el dia, sopant, nerviós amb els sogres, seguint la conversa, allò que es fa típic. Encara els sogres no havien marxat, ell se'n va al lavabo i es pren les 3 pastilles de cop, quan li van dir no, te les prenguis de cop. Surt del lavabo amb una excitació, una cosa, un neguit, i el primer que es troba és el seu sogre. Agafa el sogre, li baixa els pantalons i el sogre entra al menjador, es troba la sogra, i la sogra, la xicota, però què fas, que estàs boig, animal, vine cap aquí, la xicota també, i al final el tio desesperat es tanca dintre la cuina, i el tio diu, no puc més, Déu meu, què estic fent, què m'està passant? Truca al seu amic i, allà en un racó del cuina hi havia la iaia amagada en silenci, va veure entrar i dir, ai, que no em vegi. Truca al seu amic i diu, tu, que he fet un disbarat, m'he pres les 3 pastilles però de cop. I animal, i què t'ha passat? Què m'ha passat? Però una cosa que aquí ha rebut tothom que es posava per davant, nyaca. Diu, hosti, com ho podem arreglar això? Diu, on ets ara? Diu, a la cuina. A veure, obre la nevera i agafa algun producte líquid i l'assuques allà, a veure si així es podem baixar l'efecte. Sí. Diu, a la nevera. Agafa un bric de llet i nyaca, cap allà dintre, i surt la iaia esverada corrent. Correu, que fill de puta ja carrega.